Ei, tu! Sí, tu! T'avorreixes fregant? Si la resposta és sí, tenim la teva salvació! Digue-li adeu a les fregones perquè ara et presentem les sabates fregona, un invent creat per freganxos que formen l'Àlex, el Joan, la Laia i el Toni. Però abans d'explicar-te què és, has de saber els avantatges de comprar les sabates fregona. Sabates fregona és fàcil d'utilitzar, és divertit i a més ajudes al medi ambient. Però abans de comprar el nostre producte, voldries saber com hem arribat a crear aquestes sabates fregona? És menys complicat del que sembla. Agafes una sabata de sola plana i una fregona i puf! Ja tens les sabates fregona. Curiosa, oi? Ara que ja saps què és sabates fregona i ens coneixes, pots visitar la nostra pàgina web, que es pot veure aquí a baix. Va, no esperes ni un minut més per comprar el nostre producte. I per un temps limitat, tenim les nostres sabates fregona rebaixades a un 30%, deixant-les a un fantàstic preu